Què tal? Molt bona tarda. Benvinguts al Catalunya Opina entre els 6 i les 7 de la tarda a Canal Català. Escolti, com sempre, moltíssimes gràcies per la seva fidelitat, per la seva participació, pel seu interès en aquest programa. Avui he tingut una reunió interessant. M'he donat una volta passejat per algun carrer, alguna ciutat catalana, i la veritat és que veig a la gent que va cap allà, cap aquí, i penso, alguna d'aquesta gent, aquesta tarda, s'haurà davant del Canal Català i veurà el programa Catalunya Opina. Segur que vostè és un d'ells o d'ella. Moltes gràcies per ser, com dic sempre, un amic del seu programa. Molta tarda, José. Bona tarda, Carlos, i bona tarda a totes les persones que després de passejar al matí van a casa per mirar aquest programa, sobretot aquells que tenen més temps, o sigui, els aturats. Jo no sé si vostè forma part d'aquest col·lectiu o no. El cas és que hi ha una bona notícia i una dolenta. Després de 5 mesos de pujades pel que respecta a l'atur a Espanya, aquest mes ens ha donat una bona notícia, l'atur ha baixat a Espanya, però no en canvi a Catalunya. Aquesta creu de les notícies a Espanya baixa l'atur, però en canvi a Catalunya puja. L'increment de l'atur a Catalunya tan sols ha estat de 728 persones, o prou significatiu. Feia 15 anys que la desocupació no creixia al març, ni el període de vacances de Setmana Santa, durant el qual els contractaments en el sector serveis han servit per presentar unes xifres positives que, en canvi, sí que s'ha produït en el conjunt d'Espanya. Després de 5 mesos de pujades, unes 14.400 persones han trobat feina a Espanya, cosa que situa el nombre total de desocupats en poc més de 1.300.000. La ve el ministre de Treball, Jesús Cadera, augura nous augments. La economía española sigue creando empleo, pero seguramente el descenso de actividad económica llevará a lo largo de los próximos meses a subidas transitorias, pero la tasa de desempleo y el número de desempleados. I és que en Alemanya l'atur és de l'11,7%. La desocupació en la construcció i la indústria ha fet que des del març del 2007 hi hagi 241.000 persones més que busquen feina. La crisi forma part de la nostra història, de la nostra edat, dels nostres dies. Hi ha alguna gent que diu que no, José, que no. Hi ha gent que diu que no, que hi ha crisi, però sí que hi ha, perquè es nota també, com he dit aquest matí, no només quan ja veia l'agència que notava que les botigues gairebé estaven buides. Molt bona tarda, senyor Salvador Palomo, empresari. Molt bona tarda, senyor Lídia Falcón, advocada i escriptora. Hola, buenas tardes. Per cert, avui he escrit un article al diario Público sobre la igualdad. Lídia Falcón, presidenta del Partido Feminista de España, abogada y escritora. Sí, porque después de tanto como se publicó la ley de igualdad, resulta que en el Parlamento hay menos mujeres ahora. Bueno, y no no importa, ¿verdad? Resulta que la ley tenía debe ser por eso, por lo que hay menos mujeres. Porque, claro, resultaba que teníamos que ir al 50%, ¿no? La paridad. Y ahora pues está una menos. Pero una cosa, todo lo que suponga la ley de igualdad, todo lo que ha publicitado, toda la propaganda que han hecho para acabar así, pues realmente... Senyor Segura, bona tarda, advocat també, què tal? Bona tarda, jo no volia contestar la senyora Falcón que igual s'ha baixat en quantitat, s'ha baixat d'unes però s'ha baixat en qualitat, perquè la senyora Soraya Santamaría per mi és una valora que equival a 100 diputats. Així que sí. Ja, però de fet, l'important d'aquest tema és que ell ho fa molt bé i vull dir que és el primer cas d'una dona que surt d'un grup polític. Pero lo que me encanta es que se pueda medir la calidad, ¿no? Sobre todo cuando el empleado si quiere trabajar. Claro. Las mujeres en paro a los hombres. Y esa es una cifra que se repite continuamente. De modo que la igualdad del trabajo, la igualdad de política, la igualdad de economía, pues tenemos que estar todavía. Y además es previsible, y segura de que el empresario me va a dar la razón. Esto estaba previsto, esto estaba cantado. Vamos, lo que no con años de un desborde de los precios de las inmobiliarias en los que hemos confiado, todos, ¿verdad? Los promotores, los constructores, el gobierno y los
horarios de piso, como fueran a ser interminables. Y Senyor claro, Palma. ha llegado usted a destinar. Bé, jo com a empresari haig de dir que l'únic com soc jo. La resta tots són dones. I funciona, no? Funcionen extraordinàriament. Avui està content. No tenen tant... No tenen tant... Però, a veure, un moment, senyor Palma. Segura. És que no he escoltat la frase de la senyora Falcón, que jo la tengo a la meva costat. Espero que les pagui igual a las mujeres que a los hombres. Porque a lo mejor tiene muchas mujeres porque les pagan menos. No lo sé, lo pregunto. No, jo puedo decir, jo puc dir, si alguna m'escolta, jo no li prometo la inflació. Sempre, com a mínim, el preu de la inflació. O sigui, jo no pago, no m'aprofito. I n'hi ha algunes que estan 20 i 12 anys i serà per no serà... Pero, felicito.